soc la Paula Calveras, soc ballarina, intèrpret de dansa contemporània i ara estic fent la meva primera peça coreografiada sobre un solo, sobre mi, i això. I ara intentant com posar les eines de dansa contemporània i intèrpret en un lloc més des de fora com a composició i creació. Jo soc en Samuel Ramis, realment soc estudiant de disseny, però fa anys ja que estic introduint-me a poc, primer com a hobby, ara ja més com a dedicació, diguem, extracurricular de la carrera, que és produir música i fer la meva pròpia música. I doncs ara m'estic endinsant en aquesta proposta nova i és com un experiment i una experiència nova, que és produir el disseny sonor d'una peça de dansa. Llavors, gràcies a la casa on he viscut, estic molt en contacte constantment amb el món de la dansa i del moviment, i llavors crec que puc fer el pont d'una manera més guai entre, diem, que és la música urbana i música del dia a dia, que és el que escolto i produeixo jo, amb el que necessita aquesta peça. Llavors estem aquí, en aquest punt. Sí. I hem vingut a la Casa Vella, portem ara 5 dies, 4, treballant per aquesta nova peça, nova creació, on l'objectiu és que sigui en format solo de llarga durada, i estem treballant molt amb el concepte del cos, el cos com a matèria, el cos com a objecte, i el que porta i comporta aquest cos visquent a la situació i realitat que estem avui en dia, que és bàsicament constantment oposicions, constantment el diàleg del que està passant a l'exterior, del que està passant aquí, de les distàncies, de com ens afecten les coses, de com ens identifiquen factors externs, factors interns, i com construeixes la teva identitat a partir d'això. I estem desxifrant una mica tots aquests tòpics i les historietes que surten a través d'això i intentar materialitzar-ho des de la meva part amb el moviment i veient quins materials poden sorgir a través del cos amb aquest concepte i Ensam. Sí, bé, doncs el que deia abans, vam començar coneixent-nos a través d'una amistat, de coses en comú, i vam estar posats dins d'una producció de dansa junts, que això ens va donar com més convivència, i vam veure que la Paula de seguida li va interessar com el meu món musical, i a mi evidentment m'interessa moltíssim el concepte i el moviment de la Paula. Llavors estem aquí experimentant, com ja he dit, és la meva primera experiència, però per ella en directe, i està creant un solo també, és la primera peça com a coreògrafa, diguem. Llavors, sí, a través del concepte que ella em va introduir, i que evidentment des del primer minut estava dins, perquè és també és una peça que parla molt des d'una perspectiva d'una generació de joves, diguem, que és el que ens envolta bastant a nosaltres, i el punt sobretot que tenim en comú, i un punt de diàleg que els dos compartim. Llavors, a partir d'aquí, jo estic posant les eines com puc, amb la col·laboració, diguem, amb el moviment, per realitzar-ho a través de la música. I com diu la Paula, doncs, a través del concepte dels contrastos i de mons de fora, mons cap a dins, i com això ens condiciona, la música està buscant crear aquests punts de contrapès constant entre el moviment, diguem, com més constant o més amunt a nivell d'energia, més push, amb músiques iròniques, fins i tot tranquil·les, que no acompanyen gens, i de cop crea aquesta dissociació entre el que estàs escoltant i l'ambient on estàs, conforma una persona que tens davant amb el que t'estàs present al cos. I també estem provant, ideant, diguem, perquè encara no hem començat aquesta part, perquè, com diu, portem només 4 dies, però la intenció és incorporar bastant també material audiovisual, sobretot visual, en projeccions, i crear que és el que... Com la tercera oposició, que seria això. Rotllo, tenir com aquests 3 contrapunts que constantment fan o es percep aquesta dissociació que volem posar a l'escena, no? També portar l'espectador com a certa incomoditat, fins i tot, o certa
com dèiem l'altre dia, necessitat de tenir algú al costat i dir-li tu també t'estàs sentint d'aquesta manera, amb aquesta incomoditat. Exacte. Jugar com... Potser la Paula està fent alguna com super fort i xocant amb el cos, la música està sonant algo molt sustent i tranquil, que no té vida pràcticament, simplement està acompanyant, però les projeccions són... En aquell moment estarem, doncs sí. Exacte. I estem intentant trobar el diàleg entre aquestes tres composicions. Sí. I de moment això seria, a veure què surt d'aquesta estada aquí, Sí. però és el primer cop que treballem junts, però estan anant molt bé, la Molt veritat. contents i molt agraïts a Casabella per poder acollir aquest projecte i per donar aquestes oportunitats, sobretot a joves que realment les necessitem. Que la situació està difícil. Molt ben dit. Sí. I això, i que n'hi haurà més. Exacte.